I vosaltres ja puntuareu de costat. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 2, 3, De mode actual. 1, 2, 5, 1, 2, 3, Les 4. veureu totes alhora. Check, ei, ah. Que us heu de reservar. Vam donant un que s'està per... També el primer? Molt bé. Ja ho has fet alguna vegada? L'any passat. Ah, així ja saps que va. Una miqueta. Aquest any el que farem és una cosa, com i puntuareu i ja està. Vale. Bé, però perquè van arribar anant. Bé, aquesta vegada hem hagut de canviar una mica el decorat. Ens hem hagut d'adaptar a la passarel·la nova i potser modificat alguna cosa respecte a l'any passat del jurat, de la manera de veure els vestits i per lo demés no. La puntuació és la mateixa puntuació. S'ha tingut que improvisar bastant, oi? Una mica, sí, fins a l'última hora que s'ha comprovat. Us ha hagut de mirar a veure com aniria més bé. Com se diu? Sílvia. ¿Concursa usted en este festival? Sí, creo que este año es me parece que 22 años hace que venimos, la verdad es que no estoy muy segura. Hemos venido todos los años y muy bien, estamos contentos. Este año nos ha estropeado un poco el tiempo, pero bueno, yo creo que todo va a salir bien, como siempre. Esto es lo que conviene, ¿eh? Sí, sí. De acuerdo. Así confirma su categoría este año también, ¿no? Supongo. Bueno, eso se verá, eso no lo voy a poder decir yo. Las categorías van y vienen. Sí, sí, no, pero... Yo creo que sí, eso. Y es bueno eso, ¿eh? Yo empecé también sin premio y luego un quinto. La primera vez que me dieron un quinto me pareció un especial. Y ahora, pues bueno, a todo te acostumbras. Y es bueno que vengan chicas jóvenes y que vamos, que estás esperando que te van a ganar, ¿eh? Eso seguro. El jurat miren el cosit, que estigui tot dins de les bases, que estigui cosit, que no estigui pegat, que els reforços i tot el material que ha de fer que s'aguanti bé, que sigui el permès dins de les bases. El tècnic de paper comprova si les mostres que abans li han donat de tots els components del vestit, que hi hagi els mateixos. Si en veu algun que no ho és, hi posa especial atenció en comprovar que realment sigui paper. I d'això, i bé, per lo demés, totes comprovacions que pugui puntuar de la millor manera possible, tant amb el corte, amb la confecció, com amb tot el caient. La 36a edició dels vestits de paper la celebrem aquest any per primera vegada i com a fet inèdit al pavelló poliesportiu a causa de les obres que fem al Teatre de l'Amistat. És per això que han fet aquest muntatge tan espectacular perquè intentar que la gent no només no deixi d'oblidar el que són els vestits de paper, sinó que a més emporti un record molt espectacular, molt nou del que ha sigut fins sempre els vestits de paper. És per això que el muntatge consisteix bàsicament en uns grans panels visuals de televisió en els quals les models aniran passant i aniran projectant no només la model com camina per la passarel·la, sinó que a més es veurà amb diferent els detalls dels vestits i també la perspectiva general de la sala. Hem tingut problemes, hem tingut que plaçar una setmana per primera vegada en el festival, que no només no es fa l'amistat, sinó que no s'ha fet el dia que tocava fer-lo perquè a causa d'una nevada, diguem, històrica que ha agafat la nostra població i tota Catalunya, ens ha fet prolongar, suspendre i a la vegada portar el festival una setmana més cap aquí. És a dir, el festival s'ha de fer el dia 15 de desembre i al final se fa el dia 22 de desembre. Nom del vestit, nit de llum.
es fa tant sala models, comproven el caient, comprove la forma de confecció, miren el cosit, que estigui tot dins de les bases, que estigui cosit, que no estigui pegat. Complements, xal de cel·lofana amb sabates folrades i arrencada de joc. Format amb unes peces ajustades al cos amb dos colors, lila fosc i clar, creant aquest model original. Les peces estan treballades amb unes finíssimes ratlles tallades i cosides a la mateixa distància, formant uns ratllats molt vistosos. Perquè van començar una temporada a portar uns vestits que portaven uns muntatges de ferro impressionants, que sí, hi havia molta fantasia, però és que la fantasia estava basada en coses que s'arrossegaven, inclús necessitaven rodes per a portar-ho. Llavors arriba un moment i dius, no, això traia molt, perquè és que ni t'aporta res, ni veus que va de cara a fer un concurs de vestits de paper com a tal, no? Que dius, no, tallem-ho, parem-ho d'alguna manera i modifiquen algunes coses de les bases, però bueno, més o menys. Però he fet una cosa per col·laborar. Bueno, és que tu ets una de les pioneres. Bueno, de les pioneres. Jo soc l'única que queda d'aquest De any. Mollerussa, tu i un altre, potser només quedeu, oi? No, de Mollerussa soc l'única que funciona d'aquí a Mollerussa. I les meva canalla, totes les que es van presentar el primer any, no n'hi ha cap. No sé per què, però bueno. Jo hi estic a les bones, a les verdes i a les madures. Un senyor que es posa de ser papa de la criatura. No, de moment aquesta... Gairebé et trec l'abric. El gel, que vostès, els que estan aquí, ens sentin els que estem aquí dalt molt a prop. Aquest gel avui gairebé es materialitza, però ho deixem a fora, portes en fora. Aquí ara començarem l'escalfor i per anar obrint boca el que farem serà començar amb una mica de música, si els sembla bé. Així que amb tots vostès, ara mateix a l'escenari, l'Escola de Dansa de Mollerussa, que interpretarà This Business of Love, de Brown. Això és la banda sonora de La Màscara. Anem a escalfar també les mans, que hem d'aplaudir molt i molt aquesta nit. La coreografia serà d'Albert Bonet. Endavant, l'Escola de Dansa de Mollerussa. Moltes gràcies. Just a baby in this business of love. I shake it like a knife. I can take your last dollar with the throw of the dice. I have you going from heaven above. But I'm just a baby in this business of love. I'm a smooth operator in all affairs. Sophisticated and debonair of all kinds. Fancy stuff. I'm just a baby in this business of love. I'm just a baby. Anem a passar aquest primer vestit.
El nom del vestit és Katmandú. La modista és Ies Guindàvols, de Lleida. El tercer, un toc de verd al quadrat. I és una creació en formes geomètriques, projecta l'expressió femenina. Davant rosa vermella pintada com veiem a mà i faldilla ullada, coberta per xarxa esquitxada amb vetes. Molt sensual. La faldilla és curta, amb granelleres, i porta uns escalafons fets amb ganxet a joc de coll que està fet a mà, amb quadres de fil de cel·lofana. Tecnologies dels teixits, donant la sensació de plàstic i tot tipus de noves matèries ja experimentades en els anys 60, creant així l'estructura aquesta que podem veure tubular, que dona nom al vestit. I a la passarel·la està la Lídia Rodríguez, que ens ensenya el vestit, i és un vestit per les grans festes. Vaja, que me'l podia haver posat jo. Per avui, una nit especial de gran festa aquí a Mollerussa. Està confeccionat en paper crespó, amb tons marrons, com podem veure. No es callin, vostès s'aplaudeixen cada vegada que ho sentin. Aquí ben fort. A l'escot aquest, que les dones ho sabem, es diu la paraula d'honor. La modista és Mercè Romeu, de Mollerussa. Juvenil, una faldilla de nova juvenil, per anar a la festa. I el top es té les fulles petites i mitjanes de color marró, dos tons, ho poden veure. I és un vestit inspirat en la desenvolupament de la passarel·la Gaudí. És el Gaudí. És original, és estrenat. Vaja, és ideal el vestit per una nit que vulgui passar per qualsevol lugar. Del Tebre, Montsià. El presenta el vestit de Roser Masdeu. I és molt indicat aquest vestit per les grans gales cinematogràfiques i celebracions de la societat, per anar als Òscar. Si algú ha d'anar als Òscar, perquè és l'any civil, la Figuera ja saben. Poden escollir aquest vestit. Hi ha Mossení. Un corsell i una faldilla confeccionada amb paper pinotxo i paper de seda. La faldilla ja veuen que és asimètrica, meitat recta, de paper pinotxo i la resta pintada amb paper de seda. Atenció, el procés que porta és estampat amb 1907 poetes fetes de paper de seda pintada de diferents colors. I torno a recordar que les noies estan a la passarel·la està la Maria Jesús Masdeu, i és un vestit inspirat en l'obra actual, present en les desfilades dels prestigiosos modistes que presenten idees vistoses, que ens ajuden a millorar la imatge de la dona. Veiem que es posen dos colors, i de fosc i clar. La modista Trinitat Juncà, de Mollerussa, i porta una flor com les del vestit. El vestit és de color vermell i consta de dues peces. Un tom en forma a la base i una faldilla base. Tot l'entorn del vestit és remarcat amb un tret. Que moça bonita, que moça bonita, que moça bonita, que moça bonita. Com poden veure, les peces són més petites, a la faldilla més gran. De festa senzill, elegant, original, sobretot a l'escut. I s'ha intentat fer un original encaix de tal manera que s'ha retallat paper de diferents formes que s'han unit entre si per aconseguir l'efecte desitjat.
I el paradís és la inspiració d'aquest vestit. La puresa i la seva senzillesa donen lloc a l'originalitat del coll, envoltat del seu retorn. Continuem coneixent més vestits. Ara és sempre aquest vestit de rebetlla molt juvenil, amb aquesta faldilla llarga amb volants cosits, un a un. Estan alegres. La faldilla és gairebé recta, llarga, plena d'aplicacions, formant rombes. I està cosit amb fil platejat. També porta les joies de joc. Està realitzat en paper de seda i paper crespó, cosit a mà i a màquina i treballat amb tècniques artesanals. Treballs de laboratori. La cadira ja està al llit perquè està malata i és el sentit de la roba de dormir que podem veure. Està fet de paper de pell, amb patrons de nissó i mànigues amb falbarà, xal, cops i sabatilles. La seva presenta aquest vestit fantasia per un tema molt actual. Està inspirat en aquest canvi de moneda que s'acosta i la capa és una reproducció de la primera moneda de la peseta acunyada el 1868 per l'inventor geogràfic que es prenen aquesta moneda. Els faldons del costat són els euros que han quedat en circulació. Està confeccionat amb 12 imatges que corresponen a la inspiració dels 12 signes del zodíac i dibuixades i pintades molt laboriosament. Aquestes imatges ressalten el damunt d'un encreuat, el vestit està adornat amb molts treballs daurats. La forma de confecció d'aquest vestit està treballat en diferents combinats. Una princesa xinesa que era tan maca però que per la nit fins als genolls i acampanades des dels genolls a la base amb petits volants amb un ample coll esmós. Està realitzat en paper pinotxo amb detalls de paper xarol tallats amb forma de romba amb plomes i serrells formats en petits contes de diferents tamanys fets en paper de regal.
estat inspirat a la reina de Castilla, la Juana la Loca, confeccionat amb unes cadenetes de fil enrotllat i unes petites fulles formant un bordat reial. A davant de la faldilla hi ha acurat treball embotat. I això de la confecció. Vestit d'època espectacular. El de la Lluïsa Roig, presentat a la passarel·la per la Pili Masdeu. És aproximadament de l'any 1660, confeccionat la inspiració oblidada de la Maria d'Àustria, confeccionat en paper crespó i la capa brodada medeix 2 metres d'ample per 1,80 de llarg. El brodat de vestit i la capa és fet a mà. Aquí està la Laura ensenyant-nos aquestes enagües fetes amb paper crespó, finament filat i treballat amb ganxet. Infanteria del Trigaré. Vestit de romà confeccionat amb paper crespó i cordons trossats de mà, formant els dibuixos del cos i la faldilla. Paper daurat i torreixat. Cos fent espigues de vieix. Com a complement, el barret de vela, flors i llaços. Tot confeccionat en paper crespó i tovallons a quadres. La jordina romàntica fet de lissa però que podíem fer d'allò que el vent s'endugué. La reina és aquesta Caterina. És la presentació a la cort l'any 1743. Està fet en diversos tons de paper crespó i punts daurat i s'ha aconseguit un dels vistosos brocados, diguéssim, del segle XVIII, en el corset i la faldilla simètrica. La faldilla blava, abolonada als malucs i la gran cua està brodat amb una sanefa d'or i volants blancs. La Susana, que ara mateix sobre la passarel·la és la Diana de Puigciers. Nusos han estat usats per a la confecció. 5.000. Aquests nusos donen l'aparença de petits capells blaus i grocs a la part central del vestit. A la part baixa, els volants han estat arrufats i remarcats en paper per donar-li un toc d'originalitat i major reals.
Després tota una draperia a tota la faldilla amb roses de color rosa aplicades, el cos és molt cenyit. Al davant està fet amb un niu de vella amb fil daurat. fantasia i vestits d'època, de la Concepció Àries i de l'Anna, de Beatriz, on està aquí aquest vestit frisol, un bon aplaudiment a la model Anna. El tercer premi lliura el guardó l'il·lustríssim senyor Ramon Maria Guiu, president del Consell Comarcal de Pla d'Urgell. Molt bé, doncs anem pel segon premi que lliura el guardó l'il·lustríssim senyor Josep Pont, president de la Diputació de Lleida. El nom del vestit guanyador és Sedan. Anna Vilamajor i Montse Castell, del qual del món actual. Lliura l'ocellet, símbol del concurs, el senyor Marc Solsona, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Mollerussa. Posarà la banda de la ciutat l'il·lustríssim senyor Toni Bosch, alcalde de Mollerussa, i lliura el guardó l'honorable senyor Josep Grau, conseller d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya. I aquest primer premi ha estat pel vestit extrem de Gerard Frank, Deltebre. La millor model de passarel·la lliurarà el guardó de nou per la Isabel Guillermós, moviment de l'advocat i representant dels socis i punt de Lleida. El nom del vestit també és Medusa. Els moristes i la model és la Lucía. El tercer premi lliura el guardó l'il·lustríssim senyor Ramon Maria Guiu, president del Consell Comarcal de Pla d'Urgell. Ha estat pel vestit estelat de la Concepció Àries, que a més s'ha de dir que porta 30 anys ja en aquest concurs, així que un fort aplaudiment. Molt bé, doncs anem pel segon premi que lliura el guardó l'il·lustríssim senyor Josep Pont, president de la Diputació de Lleida. El nom del vestit guanyador del segon premi és Medusa, de Lleida Guindau. El primer premi, un ocellet, de la part de la ciutat de fantasia, és En mans del destí, del grup Mir, Amposta. El senyor Pablo ho diu una mica malament ara,
pel vestit. Veracruz, que portava la Francina Costas del grup Nou, creació del grup Nou, d'Amposta. El tercer premi lliura el guardó a l'il·lustríssim senyor Ramon Maria Lliu, president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Ha estat pel vestit Juana la Loca, de Lluís Arroig, Amposta. Molt bé, doncs anem pel segon premi que lliura el guardó l'il·lustríssim senyor Josep Pont, president de la Diputació de Lleida. El nom d'època és pel vestit Ana Maria d'Àustria, de la llar Jubilats del Guaire. Aquesta modalitat de vestits d'època. Pel vestit, Catalina la Grande, la Conxita Paesa de Tarragona. Honorable conseller, president de la Diputació de Lleida, president del Consell Comarcal, regidor de Cultura i regidors de l'Ajuntament de Mollerussa, membres del jurat i del comitè organitzador, senyores i senyors, modistes, models i tota aquella gent que d'alguna manera ha participat en l'organització d'aquest acte, molt bona nit i sigueu tots benvinguts a Mollerussa en aquest 36è concurs nacional de vestits de paper. Bé, després de tota aquesta desfilada, tot aquest impressionant espectacle de vestits de paper, d'aquestes obres d'art fetes per artistes que elles no volen perdre aquest nom primer de modistes, no? Aquest espectacle, aquest festival, aquest concurs va néixer com una voluntat d'unes modistes d'aquí a Mollerussa de crear, en honor a la seva patrona, en honor a Santa Llúcia, un espectacle diferent, un espectacle nou, algo que pogués portar Mollerussa més enllà, i això ha arribat fins aquí. L'amistat dona una oportunitat per consolidar en aquell marc, en el marc que serà l'obra realitzada, per consolidar l'oferta cultural a Mollerussa i rellançar-la a partir d'un edifici, a partir d'un marc que ho ha sigut des de sempre, l'element aglutinador de l'oferta cultural.